Estem a pocs dies de Setmana Santa. I què és el que prenem de postre el dia de Pasqua i que és molt típic? Doncs una mona. Estem al millor lloc per prendre una bona mona. És que estem al l'Obrador de l'Obrador. És a dir, al lloc on fan pans i pastissos de l'Obrador. I què és el que tinc jo aquí? Una bona mona de Pasqua. Em direu, però si no hi ha xocolata, però si no hi ha aquelles construccions tan meravelloses de xocolata. És que la mona autèntica no porta xocolata, porta ous. És a dir, una base on hi ha farina, mantega, sucre, llevadura, crema entremig i uns ous. Per què ous? Doncs perquè l'ou suposo que és signe de fertilitat, de vida, de renaixement. La veritable mona de Pasqua és amb ous. O sigui que, ja veieu, fins i tot la mona de Pasqua alimenta. Deixeu que us faci un suggeriment. Mireu, quan preneu aquesta mona, agafeu un ou. Clar, com que és un ou, són proteïnes, són vitamines, són minerals. Per tant, no tingueu remordiments. El que podeu fer és fer un segon plat de l'àpat una mica més lleuger i a l'hora de la mona us mengeu mona amb l'ou. Creieu-me, per Pasqua res de mones amb xocolates, mones amb els ous.